El que més em preocupa de la nostra societat és, jo crec, el consens sobre l'obediència. Que tothom creu que s'ha d'obeir el que existeix, que tothom creu que el que existeix és l'única cosa que pot existir i que les coses són com són de manera natural. Això no sempre ha estat així i la manera d'evolucionar i transformar i millorar la vida de les persones sempre està imaginar que les coses podien ser diferents, desobeir les coses existents i portar-les a cap les idees que cadascú tenia. Per això el que més em preocupa, més enllà de l'evident injustícia de la situació, de la crisi, del malament que ho passa a la nostra gent, és que hi ha un massa extès esperit d'obediència i de conformisme. El 9-N va ser un gran i massiu acte de desobediència i a més entranyablement català, perquè si recordem la gent anava molt d'hora, no sigui que la Guàrdia Civil tanqui les urnes, que és aquesta cosa de desobeir però de manera ordenada i catalana. Anem aviat per poder votar i després ja es donarà. Va ser un moment emocionant i fantàstic, mira, encara se'm posa la pell de gallina. Doncs si guanyem, el més important que hem de fer és desobeir, de manera ferma, alegre, cabuda, massiva i pacífica, però desobeir.